El cap de setmana arriba, com sempre, carregat de propostes escèniques als teatres del Vallès Oriental. Tot seguit repassem algunes de les més destacades i després ens centrem a l'entrevista en un d'aquests escenaris, el Teatre Auditori de Granollers. El Teatre Auditori de Granollers promou aquest dissabte 25 d'abril, amb la col·laboració de les escoles de dansa de la ciutat i el GRA, el Dia Internacional de la Dansa. A partir de 6:15 de la tarda a la plaça de l'Església, espectacles de dansa tradicional, contemporània i de flamenc. I després, gran ballada amb aquesta coreografia disponible a internet amb tothom qui vulgui participar. L'endemà diumenge, la dansa passa el relleu a les veus d'Amics de la Unió. El cor infantil i el cor Petits Cantors de la formació representaran a la sala gran del Teatre Auditori Cançons de la Lluna al Barret, un homenatge a Josep Vilacasanyes, figura clau en la història del cant coral al nostre país. També a Granollers, però al Teatre de Ponent, Mi hermana Elba y los altillos de Brumal, una producció del mateix Teatre de Ponent dirigida per Txell Roda i basada en els contes de l'escriptora d'Arenys Cristina Fernández Cubas. L'obra porta escenes 5 relats, que es representaran dissabte a les 9 del vespre i diumenge a les 7 de la tarda. A les Franqueses del Vallès, el Teatre Auditori de Bellavista acull dissabte a les 7 de la tarda el Cor Femení de Granollers i l'Escola de Música Combo. Les dues formacions interpretaran la Catalan Suite del compositor Kirby Show, sota la direcció de Marta Dosaigües. A la Garriga, l'humor pren el Teatre al Patronat, diumenge a 12:45 del matí, amb els Chappertons Còmic Teatre i el seu espectacle Volta de Roda. L'obra explica la història de tres mecànics perduts en els seus somnis, on les rodes juguen, parlen i viatgen. I a Canovelles, el Teatre Auditori de Can Palots, segon festival de microteatre. Dissabte, de 10 a 2 del migdia i de 4 a 8 del vespre, Can Palots s'omple de companyies joves, que a través d'espais escènics reduïts i pròxims als espectadors, crearan un entorn teatral gens convencional. I també a Canovelles, però a l'Església de Sant Fèlix, últim concert de la Primavera Clàssica. Diumenge 26, a 8:15 del vespre, amb l'Orquestra de Cambra Miquel Casas i Vell de Rubí i la Capella de Música Santa Maria de Mollet. Com hem dit, ens centrem ara a una de les propostes d'aquest cap de setmana. Concretament, ens centrem en el Teatre Auditori de Granollers. Per això m'acompanya el Carles Rivell, director d'aquest equipament, i l'acompanya el Josep Vila, director d'Amics de la Unió. Gràcies als dos per estar aquí amb nosaltres. Bona nit. Hola, bona nit. Gràcies. Bona nit. Una de les propostes d'aquest cap de setmana al Teatre Auditori és l'estrena aquí a casa de les Cançons de la Lluna al Barret. Josep, ens pots explicar quina és la singularitat d'aquesta nova proposta? Bé, aquesta proposta em sembla més que queda molt ben enquadrada en aquest cap de setmana que acabem de passar, doncs, Sant Jordi, perquè concretament és una proposta que parla de poemes que ha escrit en Desclot, el Miquel Desclot, que ha musicat el Josep Vila, i que aquestes cançons, un cop han esdevingut cançons, doncs la Sol Picó ha fet tota una posada en escena, totes unes coreografies que hem tingut la sort de poder estrenar, doncs, ara fa uns dies al Palau de la Música, que ja hem pogut també repetir a Vilaseca i a Manresa, i doncs que aquest diumenge presentem aquí al Teatre Auditori, a més, amb el nostre cor de més petits, el nostre cor de Petits Cantors, que intervenen en 6 de les cançons. Carles, com és rebre la proposta de Cançons de la Lluna al Barret al Teatre Auditori? Sempre compteu amb ells per les vostres programacions habituals. Sí, bé, jo penso que en aquests moments els cors dels Amics de la Unió són quasi una part indissociable del que és la programació de música, no?, a la nostra ciutat, i per tant la presència habitual al Teatre Auditori. Avui estava pensant, no és ja només una satisfacció pel fet de que gent de casa, doncs, està, diguéssim, que actuant a l'escenari del Teatre Auditori, sinó que jo crec que hem de tenir l'orgull que en aquest cas hi ha el reconeixement fora de casa nostra d'unes propostes d'uns artistes, d'uns espectacles que estan molt ben valorats, no? I per tant, això ja fa que aquesta presència no només sigui de satisfacció per la gent que és de casa, sinó perquè, a més, estem portant i estem veient espectacles i propostes extraordinàries, no? I d'una qualitat que, insisteixo, està tenint el reconeixement fora de la nostra ciutat, no? També. Aquest cap de setmana, de fet, el Teatre Auditori és potser un equilibri, no?, entre que són les propostes d'aquí, les més properes, i també les que roden des d'altres indrets de Catalunya i que venen aquí. Parlo, per exemple, participació en el Dia Internacional de la Dansa, però també l'espectacle que d'aquest, res, uns pocs minuts estreneu, que és Fedra. Sí, sí. Justament això, no? És a dir, la combinació de propostes locals que
avui jo penso que també té el seu protagonisme amb un Vicenç Viaplana que estrenen justament aquí a Reconvert, també d'aquí a poca estona, un espectacle amb una clown libanesa i que permetrà descobrir també un nou espai a Reconvert. I per tant, propostes de gent de casa combinades, com avui mateix en el Teatre Auditori, també aquest Fedra, que és una extraordinària producció dirigida per el Sergi Belbel, d'un clàssic que té una potència extraordinària només en el text. Deixa'm només dir una cosa respecte a aquest espectacle, i és el fet de que és una tragèdia grega, de Jean Racine, en aquest cas, que es va inspirar en dos aspectes de la tragèdia grega de Fedra, i que la potència d'aquest text fa que, amb la força dels personatges que intervenen, fa que un aspecte com si diguéssim, de la interpretació dels actors, que és molt estàtica, quedi absolutament equilibrat i absolutament menjat per aquest pes de la lletra i del text que té aquesta obra, no? És extraordinari. Vull tornar a la representació de Cançons de la Lluna al Barret. És millor jugar a casa que amb l'estrena als Palaus? No sé si esteu més nerviosos per aquesta representació. No, més que més nerviosos, jo crec que més il·lusionats, perquè actuar a casa, tota la gent que ens veurà és o famílies dels nois i nois del cor o gent que regularment ja està seguint a les nostres produccions i les nostres propostes, i per tant jo diria que més que nervis és il·lusió per presentar davant dels nostres una producció que em sembla a mi que sorprendrà la gent, perquè realment explicàvem també que la Sol Picó crec que porta una mica a l'extrem, realment ens ha donat el que estàvem demanant, pel que estàvem demanant que vingués ella, porta realment a l'extrem les diferents coses que pot fer un cor. La Sol Picó, posa'ns en context, per als que no som tan instruïts com vosaltres. Bé, la Sol Picó diríem que és una ballarina de dansa contemporània, que és referència avui a... és catalana, però actua absolutament per tot el món. La gran dificultat de la producció amb ella ha estat poder coincidir els assajos que tenia el cor amb dies lliures d'ella que no tingués funcions per arreu del món. Per tant, doncs... Cantareu i ballareu. Sí, segur, segur. Cantem, movem, ens movem. Ella també ha fet doncs tota la proposta de posada en escena, des d'una proposta de llums, una proposta de vestuari, i bé, em sembla que les reaccions que hem tingut als tres primers concerts són doncs de bastanta sorpresa per part de la gent, i sobretot que és un espectacle fresc, dinàmic i que agrada a tot tipus de públics. Fixeu-vos una cosa, que amb aquesta capacitat artística de la ciutat i de creació pròpia, de produccions de la ciutat, el que ens permet és també veure una combinació extraordinària d'estils i de gèneres barrejats. És a dir, la Sol Picó intervé aquí fent ballar el cor, com segurament no ho deu haver fet mai, i veurem el Vicenç Viaplana també, un videoartista interactuant amb un clown i posant la poesia i les arts visuals enmig de tot aquest procés, no? És a dir, barreges també extraordinàries. Molt bé, doncs Josep Vila, Carles Ribell, director de Amics de la Unió, director del Teatre Auditori de Granollers, moltes gràcies i que vagi molt bé aquesta nova estrena d'Amics de la Unió al Teatre Auditori. Gràcies a vosaltres. Gràcies.